Barça Activa't és un projecte d'inclusió social de joves i adolescents de Catalunya que té com a objectiu l'empoderament d'aquests joves i la vinculació amb la seva comunitat. El fet de treballar amb una metodologia que es basa en valors fa que els nostres participants aprenguin a base del joc molts aprenentatges que són aplicables tant al seu dia a dia com en la pròpia activitat. Aquest treball que fem amb els nostres joves permet que ells estiguin més connectats amb la comunitat que els rodeja i amb la resta de joves en el seu entorn. El que busquem és integrar el jovent, que facin amics, que tinguin relacions sanes, hàbits saludables i mica en mica que vagin creixent amb aquests valors que hem dit des del principi. Els primers dies que vaig vindre aquí sí em donava una mica de vergonya jugar perquè era nova, no coneixia ningú, quasi. Aquests 2 anys que he vingut he après que em puc mostrar tal com soc i puc jugar com jo vulgui. I m'agrada molt vindre aquí perquè aprenc cada dia coses noves. La Nerea, per circumstàncies, l'any passat va haver de deixar de venir. Ella va crear una sèrie de vincles aquí que els va haver de deixar enrere, però aquest any ha tornat amb moltes més ganes, molta més força, està supermotivada i estem molt contents de la millora que està fent i de l'esforç personal que està fent. És un ambient molt positiu, els nens i nenes confien tant en els educadors com en els diferents amics que tenen. Sabia que al temps faria amics i estaria molt bé aquí. El primer dia que vaig vindre aquí, quan tots ens parlaven català, sentia que jo també tenia que parlar català, però em posava molt nerviosa perquè no estava segura de mi mateixa de parlar català. Sí, la Tiffany és molt guai, la veritat, té un caràcter molt positiu. Al principi sí que veiem que potser com són de diferents països hi havia una mica de rivalitat, però és molt respectuosa cap als altres companys i ens agrada que tingui com aquest rol de líder, ja que tira endavant el grup i fa que les coses vagin molt millor. Que la Tiffany fa 2 anys tenia vergonya i ara té confiança en si mateixa, a parlar el català i a confiar en tots i en totes. Estoy muy contento del Barça Activa't. Si no vengo aquí, no puedo hacer nada en la casa. Y me agrada el sport muy para aprender cómo jugar, para muchas cosas. Cosas que yo puedo, sí que hacerlo. Pero a veces cosas difíciles no puedo. Y no pasa res. Y ahora también me ayudas a mis amigos, si quieres. Creo que ya se siente muy bien y le ayudamos un poco en lo que él no pueda, nosotros le ayudamos porque no me gustaría que otras personas no le ayuden y lo dejen a un lado, porque yo quiero ayudar y eso me trae buenas experiencias a mí, me hace sentir bien. En el cas del Yahya té una capacitat també de molta paciència, de molta empatia, que fa que no sigui pas difícil fer activitat amb ell, al revés. Ell aporta, ell ajuda i fins i tot a vegades fa de mediador amb els altres joves. Algunas personas que tienen dificultad que no se emparen, que aquí siempre los vamos a tratar como iguales, que no te detengas, que tú mismo te puedes desarrollar aquí, nadie te va a juzgar y que vengas, te invito a venir.